L'Ajuntament de València, aprofitant que avui és el Dia Internacional de l'Àvia, enceta la segona fase de la campanya adreçada a fomentar l'estalvi d'àvia baix el lema de no deixes córrer l'aixeta. Esta part de la campanya per a nosaltres és molt important i la duguem als col·legis després d'haver-la dut també als carrers i als parcs. No hay nada como el papel de los niños como prescriptores para que sus padres tengan unos hábitos de consumo totalmente responsables. L'estalvi d'àvia té que ser un esforç col·lectiu, un esforç des dels més xicotets als més grans.